40 paraules incorrectes en català. Aquesta és la tercera part. Avui veurem les paraules de la 21 a la 30. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. La primera paraula, la 21 d'aquestes 40, és això que veiem a la imatge. No direm que això és un enchufe. Aquesta és la paraula en castellà. En català això no és un enchufe, això és un endoll, un endoll. La següent paraula és aquesta imatge que tenim aquí. No és un bocadillo, això és la paraula en castellà també directament. Tampoc és un bocata. En català això és un entrepà. És un entrepà. Un entrepà de pernil, un entrepà de formatge, etc. La tercera paraula fa referència al concepte que veiem en aquesta imatge, el que té la persona que va al metge. Això no és en català una malaltia, això és un castellanisme. En català això és una malaltia. Malaltia. Quan algú està malalt, té una malaltia. La següent paraula és això que veiem a la imatge. Aquest aliment no és un pepino. Pepino també és un castellanisme. En català això és un cogombre. Un cogombre. La següent paraula és la d'aquesta imatge que veiem aquí, que en castellà és arcén i en català no diem arcén, sinó que diem alboral. Això és alboral. La següent paraula tenim aquesta imatge que no és una bombilla, com en castellà, no direm una bombilla, sinó que en català és una bombeta. La paraula 27, tenim aquest objecte que serveix per ajudar-nos a caminar quan no podem caminar. I això no és una muleta, sinó que en català això és una crossa. Una crossa. La paraula 28 és això que veiem a la imatge que porten els nadons. No és un penyal com en castellà, això és un castellanisme. En català no és un penyal, sinó que és un bolquer, el bolquer. Passem a la penúltima paraula. Tenim aquests objectes petits aquí a la imatge. Això no és un tornillo. Un tornillo seria una còpia del castellà. En català això és un cargol o són cargols. I l'última paraula per avui és la que fa referència a aquesta imatge, a aquesta persona, la seva professió. No és un cura, cura és un castellanisme. En català aquesta persona és un capellà, un capellà. Repassem, això no és un enchufe, sinó que és un endoll. Això no és un bocadillo o un bocata, sinó que és un entrepà. Això no és una malaltia, sinó que és una malaltia. Això no és un pepino, sinó que és un cogombre. Això no és l'arcén, sinó que és el voral. Això no és una bombilla, sinó que és una bombeta. Això no és una muleta, sinó que és una crossa. Això no és un penyal, sinó que és un bolquer. Això no és un tornillo, sinó que és un cargol. I per últim, això no és un cura, sinó que és un capellà. I aquí podem veure ràpidament les paraules que hem vist en aquests vídeos anteriors. A l'esquerra tenim el castellanisme i a la dreta la paraula correcta en català. Repassarem la paraula en català directament. Hem vist la vorera, el penya-segat o el precipici, la catifa, la safata, l'hostessa, les escombraries, la brossa, el comiat, el fanal, l'espatlla, el llogater, la guingueta, el canell, la tanca, la canonada, la migdiada, la xarxa, el maluc, l'encenedor, l'acudit i el corbatí. I les paraules d'avui? L'endoll, l'entrepà, la malaltia, el cogombre, el voral, la bombeta, la crossa, el bolquer, el cargol i el capellà.
Has après paraules noves? Hi havia paraules que utilitzaves incorrectament i no ho sabies? Escriu-me als comentaris quines paraules has après o amb aquesta sèrie de vídeos. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga, això és Català Pràctic. Et recomano mirar la descripció del vídeo a sota i trobaràs coses que et poden interessar. Si vols entrar als grups de classes que fem, també ho trobaràs allà. Si t'agrada el canal de Català Pràctic, si t'ajuda per aprendre català, et pots unir al canal i així donar-me suport per continuar fent vídeos. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.